El taller obert és un dels projectes de l'àrea social del taller de músics. En aquest projecte treballem la inclusió social a través de la música. Les activitats les portem a terme tots els dissabtes a les instal·lacions de l'Escola de Música del taller de músics al Raval. Puntualment també, a banda dels dissabtes, oferim la possibilitat entre setmana a tots els participants que puguin fer ús de les aules per assajar o també per oferir-los classes a nivell individual, ja sigui de llenguatge o d'instrument, a través de voluntaris que poden ser professors o alumnes de l'escola. Des del projecte col·laborem amb entitats del tercer sector, que són les que envien els participants, entitats que treballen el gènere, entitats que treballen amb drogodependències, treballen amb presons i que tenen participants, usuaris, diguéssim, en aquests centres que han tingut un contacte previ amb la música. D'aquesta manera, des del taller obert es fa un acompañamiento en el seu procés de reinserció a la societat. En relación a las actividades que realizamos, hay una primera parte que es grupal, donde se trabajan dos objetivos principales a nivel general. Uno tiene que ver con la cohesión de grupo y el otro tiene que ver con equiparar competencias musicales. Estos dos objetivos se abordan siempre desde lo musical, en el sentido de que hacemos ejercicios, juegos, trabajo de afinación, algún repertorio, pero siempre enfocado en estos dos objetivos para que la gente se conozca y también para que algunos tienen más facilidad a lo mejor en lo rítmico, otros en lo melódico, entonces a través de los juegos y las actividades vamos equilibrando para poder luego pasar a la segunda parte, que es trabajo específico en combos. A la segona part, tots els participants ens dividim en 4 combos i aquests combos fem un repertori. Aquest repertori l'escollim de manera col·lectiva i l'acabem presentant en uns concerts que fem a final de cicle, sigui l'estiu o sigui l'hivern. Sí que és veritat que en els combos no només hi som nosaltres, professors i participants, sinó que també hi ha voluntaris que venen de diferents llocs de la ciutat, com pot ser de l'ESMUC, del Liceu, del taller de músics.